es perd en recuperar documentació dispersa i per enllaços increïbles. En aquesta aventura no està sol. En alguna ocasió m'ha confessat que l'origen de tot plegat ja la feina feta per qui vos parla. I conjuntament hem anat embolicant tot. En el llibre es defan alguns nous històrics, per exemple, diferents discursos ideològics que a nivell local hi havia de la relació entre l'Església i l'Estat. El motiu pel qual el reglament de la Unió Obrera Balear del 1885 i posteriorment el reglament del Renacimiento Obrero del 1911 prohibien parlar de religió a la seu social de dites organitzacions. També explica l'origen d'aquest discurs polític que l'any 1913 defensava Magdalena Coll a l'AU. Un plantejament polític en el seu moment avançat, modern i molt clar, feminista i també socialista. La Magdalena ja parla de la triple discriminació de la dona a nivell domèstic, a nivell laboral, a nivell polític, les dades centrades no podien votar. I ho fa, ja vol dir, amb un discurs molt modern. I ja no vaig saber mai d'on sortia aquella modernitat. I clar, des del llibre de Miquel que surt una carta allà on d'una Micaela Chalmeta, i que era una dirigent catalana feminista i socialista lligada al CGT, i aleshores aquesta senyora va venir a Cap de Pedra i ja està. De Magdalena ha agafat el discurs d'aquesta senyora de Mónica. Bé, i recentment en Miquel compta amb un altre acompanyant, un acompanyant que promet, i nosaltres, que el va trobar Pere Joan Tous, si ho veig, el qual, tot seguit, vol dir un parell. Finalment, si ve de gust i mos trobem en condicions, farem obrir una mica de debat amb la religió aquesta entre religió i política. Ja deixo de l'altre en Pere. Adagio, d'en Miquel Llull. Dins el món real és bibliotecari a Palma i dins el món imaginari, en certa manera molt més real que el món real, té el seu càrrec la Biblioteca del Golea, que ell mateix va crear pensant que, cito ell, Cap de Pere no és el centre del món, però ho podria ser. En Miquel és un lletraferit i, doncs, no tan sols una persona culta, aficionada a llegir i a escriure, sinó també, com diu el diccionari Subwoofe, lletraferit, un amant de conrear les lletres, és a dir, una persona que sent amor per la paraula escrita i que per això mateix la cultiva, com si fos la terra, perquè doni fruits. En Miquel és poeta i traductor de poesia. Fa poc, per exemple, va traduir al català alguns poemes emblemàtics de Federico García Lorca, sense dubte un dels poetes més difícils de traduir de la literatura espanyola. I d'aquest grandíssim repte de recreació poètica, en Miquel n'ha sortit victoriós. Tot coneixem també Miquel Llull com a assagista de la revista Cap Vermell i aleshores el coneixem com a home de combat. Un combat intel·lectual i, si més no, ideològic. Un combat que lliura sempre amb la fermesa de les seves conviccions. Unes conviccions republicanes arrelades dins la tradició socialista. Unes conviccions que postulen la raó de ser històrica i cultural dels països catalans i que el porten a dur, vagi on vagi, aquest llaç groc, reivindicatiu i solidari. Avui és vespre, però vos voldria parlar d'en Miquel com a historiador. Ho és de formació i per vocació. Un historiador que amb massa modèstia es diu cronista, però des d'una perspectiva estrictament acadèmica, caldria qualificar-lo, sobretot, com un historiador de les idees polítiques,
particularment interessat per les relacions de poder i l'antropologia cultural de col·lectivitats com la cabellina, ancestralment perifèrica. Això és clar si deixem a part el seu opus eximium sobre el psiquiatre Joan Alsina i Melis, un llibre que necessitaria una presentació i que està voluminós que no hem pogut dur. No? Ara bé, si hauria de quintessenciar el seu treball d'historiador, ho faria dient. En Miquel Llull escriu sobre el passat, sobre el present des del passat i sobre el passat des del present. Per això exigeix de nosaltres que mirem el nostre present des del passat, des d'aquella mirada utòpica, mostreu, des d'aquella mirada utòpica, centenars de mirades que ens interpel·len en la portada del seu llibre sobre el socialisme a Capdepera per preguntar-nos què queda d'aquell 1 de maig que s'ha fet d'aquella idea infinita. El rigor historiogràfic de Miquel es nodreix precisament d'aquesta empatia utòpica que reclamen els passats irredents, segons Walter Benjamin. Aquest filòsof alemany d'origen jueu, un dels més grans pensadors europeus del segle XX, ho va deixar escrit dins les seves tesis sobre el concepte d'història, on va sintetitzar la seva concepció de la tasca d'historiador. Cal recordar que ho va fer en un moment crucial del seu exili francès, perseguit per la Gestapo, a punt de passar a Portugal a través de l'Espanya franquista. Ha sabut que la Guàrdia Civil el va aturar al passatge de la frontera franco-espanyola a Portbou i que Walter... Benjamin s'hi suïcidà, conscient, ben conscient, del destí que com a jueu i antifeixista li tenia reservat l'estat italià. Doncs, en aquells dies decisius i dins uns apunts que van resultar ser el seu testament filosòfic, Walter Benjamin definia així la tasca de l'historiador. Rememorar el que va ser derrotat, oblidat i reprimit i esborrat de les pàgines de la història escrita per els vencedors. Recuperar de l'oblit el que segueix esperant ser revelat i, per tant, ser redimit. I aquesta redempció del passat, alhora alliberat de les mans dels vencedors, implica la seva transformació, és a dir, la seva actualització, el que pugui interpel·lar el nostre present. I en Miquel ho fa. Recupera de l'oblit biografies i cabellines, ens recorda que un dia, fa molt de temps, hi va haver a Capdepera un socialisme que mereixia de veres aquesta denominació, ens recorda que aquí, en aquests mateixos carrers i cases, hi havia desenes, centenars de cors que creien que la idea era infinita. Alguns els mataren, molts van ser torturats i empresonats, i molts altres es van haver d'exiliar anys i més anys. No tots tornaven. Em permetreu un petit excurs polèmic. Avui en dia encara hi ha un carrer major a nom de Leonor Cervera per haver fet la caritat amb un esperit arquetip típicament nacional catòlic i gràcies a la fortuna, sopa de sang, corrupció i traïcions que el seu marit, personatge sinistre, havia acumulat sense cap mena de moralitat. Que jo sàpiga, emperò, cap plaça, cap carrer, recorda els noms dels cabellins i cabellines que foren víctimes del feixisme ex more hispanorum i, en última instància, víctimes dels oligarques colpistes com fou en Joan Marc. Tanco aquest excurs i torno a parlar d'en Miquel. Abans el citava com a bibliotecari del Golea, recordant el seu aforisme: Capdepera no és el centre del món, però ho podria ser. Per això mateix, en Miquel, quan pensa i treballa la història de Capdepera, tampoc separa allò petit d'allò gran, allò local d'allò universal,
el metodisme gavellí del pensament subaltern, na Maria Baquer i na Magdalena Coll del feminisme espanyol dels anys 30. I tampoc separen Antoni Maria Alsina i Antoni Domínguez de la llarga nit dels proletaris arreu del món. Ara bé, hi ha una altra correspondència entre Miquel i en Walter Benjamin que voldria ressaltar. Si per Walter Benjamin pensar la història dels vençuts, allò que ell denominava la desferra, era donar actualitat a allò que en el passat va ser derrotat, però que hagués pogut engendrar futur, calia tenir sempre en compte la significació de la cultura com a cultura dels dominadors, però també com a possibilitat oberta als dominats de subvertir l'ordre hegemònic. Per això mateix, en Miquel, d'un llibre a l'altre, vol salvar de l'oblit els textos gavellins d'aquella batalla llavors perduda, de documentar-la extensament, de reivindicar la seva memòria i de configurar així el que hauria de ser la nostra memòria cultural gavellina. I ho fa no pas tan sols per deure de memòria, sinó també perquè encara, dins aquests textos, hi batega el cor del futur, el seu i el nostre, el temps d'ara i l'utopia. A més, hi ha aquella afirmació essencial d'en Walter Benjamin que també serveix per caracteritzar la tasca d'en Miquel. La importància de la imatge com una mena de fulguració de l'ahir dins l'avui. Benjamin ho pensava com una descàrrega del passat dins dels jetzeits, dins del present, com un punt on s'articulen la memòria i l'acció, la memòria i l'utopia, la memòria i el desig. Per a Miquel, la imatge gavellina on converxeix l'història i l'utopia és precisament aquesta fotografia emblemàtica que ja han mostrat, la del 1 de maig de 1932 a Capdepera. En Miquel la va escollir, la va salvar del contínuum suposadament irreversible de la història per fer la portada de la idea és infinita. Mirant-la, podem entendre el que Walter Benjamin volia dir quan parlava de la fulguració del passat dins l'avui, de les imatges com a Denkbilder, imatges-idea, i com a Wunschbilder, imatges-utopia, imatges-desig. Contemplant aquesta fotografia, colpits i corprosos per la seva fulguració auràtica, podem entendre el compromís de Miquel Llull com a historiador, la seva voluntat de servir aquest poble i, si voleu, el seu missatge. Jo diria que és aquest. La darrera paraula encara no està dita. La darrera batalla encara no està lliurada. Cal desmuntar-ho tot una altra vegada. Cal remuntar-ho tot de ben nou. Es pertoca tornar a fer-ho. Moltes gràcies.